amb el pregó començava la festa major d'enguany. Vista Rubí, vista Catalunya. Més de mig miler de persones van assistir al discurs del fotògraf rubinenc Ignasi Marroyó a la plaça Pere Aguilera. Com cada any, la tradició catalana va ser present durant les festes, les sardanes, les gitanes, els castellers, els geganters i, més entrada la nit, el correfoc. La plaça Doctor Guardiet va ser una mostra de multiculturalitat rubinenca on es van fer balls andalusos, gallecs i extremenys. Totes les entitats s'han volcat a la ciutat per muntar alguna que altra activitat, també les esportives, com la milla nocturna o la gala gimnàstica de l'escola Regina Carmeli. Ha estat, doncs, una festa major que ha passat sense incidents destacables, malgrat l'alta afluència de gent. Tranquil·la, sense cap incident remarcable, i m'han comentat, a més, que en totes les activitats ha hagut més gent que l'any passat, encara. Els carnívors, fins i tot, ha hagut actuació de quasi 15.000 persones, almenys valoració policia, i molt participat també a altres indrets. El celler també ha estat un equipament d'èxit ja, de com equipament incorporat a la festa major, i la gent crec que s'ho ha passat bé. Almenys la gent va felicitant, que això es nota molt. Concerts de dia i concerts de nit. Andrea Motis i Joan Chamorro van ser els encarregats de fer l'acte inaugural. Pel Teatre La Sala van passar Joan Pera i José Corbacho amb els seus respectius espectacles. El teléfono móvil es un gran invento, pero sobre todo es que la mayoría de teléfonos móviles tienen cámara de fotos incorporada. Va sortir un nyanyo així de bloc. Això fa riure, oi? Doncs no va riure ningú. Ni el bolet no va riure. L'escardívol, com cada any, es va omplir de gent que volia gaudir de la festa fins a altes hores de la matinada. De fet, hi van passar més de 15.000 persones durant les tres nits. Per l'escenari principal van actuar des de grups locals rubinencs fins a grups de plena actualitat musical com Blaumut, M-Clan i Bongo Botraco. Finalment, el piromusical va acomiadar la festa major fins l'any que ve.